Comença el quart dia de l'aventureta. Estic aquí a les portes d'entrar als Pics d'Europa. Això és espectacular. És espectacular. Collado de la Hoz. Veniu-lo fent bici o caminant, un cotxe. Per aquí passa el camí de Sant Jaume també. He vist algun peregrí. Però és per venir a veure perquè és un lloc maco. I ara em fico per aquí, per aquest barranc. El GPS s'ha tornat loco. Aquí no deu arribar la senyal. El trayecto perdido, trayecto encontrado, no para de pitar. L'etapa d'avui ja era curteta, però per lo curta que era tenia força pendent, uns 1.500 sobre paper, o 1.600, no recordo. Hi havia 3 pujades, crec que l'última me la saltaré, aniré per la Nacional a Corau i escurçaré perquè començo a notar un cansanci. Les etapes d'ahir, sobretot abans d'ahir, van ser molt dures. Havia arribat d'hora a l'hotel i descansar, que per cert, allà on he reservat l'habitació no tenen restaurant, és a dir, que hauré d'agafar la bici per anar a dinar i a sopar. Serà un pal, però bueno. Per cert, acabo d'entrar al Principat d'Astúries. Vinga, som-hi! Like a night out with no moon, my heart has darkened, but I have hopes the sun will return soon. I wish you no aid, I give what I can, or I lay on them. Don't have empty hands. If we return, they'll come in spring. Our flocks that join, oh, maybe we will meet. Feathers flow with no plan at all to live full of life. Well, no demands, not worried about want or substance in our mouth, not worried about you, oh, head and south. Ui, que xop això. Ara sí. M'estic plantejant de fer aquesta jornada completament de descans, de recuperació. Per aquesta carretera arribo a Cangas d'Onís, que està en la direcció del poble on he d'acabar l'etapa, on tinc l'habitació reservada. I a Cangas deia 54 quilòmetres. El poble aquest de Corau deuen ser, no sé, uns 50 com a molt. No hi ha massa trànsit, tot i ser una carretera nacional. Igual vaig pel dret, que demà hi ha la pujada dels llacs de Covadonga. Que guapo! Que guapo, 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 guapo! Fet està, ja és un xirimbiri més que una pluja, que sí, que amb la velocitat de la bici cauen més gotes i t'empapo llits i això, però bueno, no està plovent, no està. Un xirimbiri, va. Esperem que no vagi més, això sí.
Finalment he decidit desviar-me de la nacional i anar seguint la ruta que tenia prevista al principi. L'escurçaré més endavant. Ara aquí m'he desviat, vaig cap a Ruenes, serà uns 14 o 15 de pujada, però tampoc no hi haurà massa desnivell, i aniré tranquil·let, i després quan baixi tornaré a sortir a la nacional per la que anava, la que acabo de deixar aquí baix, i aleshores ja sí que la seguiré fins a Corau, direcció Cangas d'Onís. Tenia planificada la ruta també fer una mica més de volta, perquè aquesta sí que me l'estalviaré, igual m'estalvio uns 10 quilòmetres al final. Serà una mica més curta i amb una mica menys de desnivell. He mirat el radar, tinc una aplicació de radar de pluja, i prop de la zona cap on he d'anar sí que marcava pluja. Igual quan arribi allà sí que plou, o depèn de cap on es desplaci m'enganxarà. Però per aquí no, per aquí hi ha això, aquest xirimiri, aquesta boira que està pixant. Però bueno, crec que de moment aguantarà. Deia que no pujava massa, però les rampes del 9-10% no me les treu ningú, tu. Estic anant molt lentet perquè vull anar el més baix de pulsacions possible per intentar recuperar el que sigui que es pugui recuperar pujant amb rampes del 10%. Set cases juntes, totes agrupadetes, normalment amb una església, aquí al mig de no res, i res, hi ha moltes d'aquestes, una aquí, una allà, una altra més allà. Ni menjaré ni arenes ni cabrales. I ara una nota de Bulnes, però amb el temps que fa no crec que es vegi massa. Estic veient allà al davant la carretera per on va. Pitjor és que és una pujada per carretera nacional, però també per sort no hi ha massa trànsit per aquí. Jo crec que la majoria del trànsit s'ha desviat allà a Arenes de Cabrales per anar cap a Sotres, i aquí sí, un part de turisme anirà a Cangas d'Onís, però bueno, tampoc és greu. Però bueno, carretera ampla, sense voral, no serà massa divertit, la veritat. Que guapa, aquí penjada, amb la carretera excavada a la roca. Bueno, al final he agafat un trencall i una pujada amb l'estalviat. I he anat a aquest poble, i això és Con, i està ple d'orres, però ple. Molt maco, molt xulo. Doncs he agafat un trencall i ara estic improvisant per estalviar-me una mica de nacional. Aniré per aquí per una carretereta de Con a Intiriago, i així m'estalvio uns 2 quilòmetres.
i després ja tornaré a sortir, ja pràcticament ja hauré fet l'etapa. A veure, entreu cap allà. Vinga, doncs som-hi, improvisant, sense GPS ni res.